jugador més ofensiu d'aquest conjunt xe. Veiem el Barça si comença a superar línies de pressió. Barça, que jo sempre dic, de perfilar-se, de no treure la pilota, de jugar dos tocs. I avui en dia aquests filials juguen tots molt per aquest primer equip. Com desestanis. Té tot sol a la dreta Fabio. Arriba la pilota cap a l'extrem del Barça, busca el xut directament a porteria, anat a fora. Pal, fixa't que bé, l'Aleix de primera, l'Aleix Garrido, que em recorda moltíssim a Gavi. Els porters que també saben jugar amb els peus. Avui en dia tots els porters participen en tots els jocs de posses. Moralment és esgotador. Ara sí que ho ha fet bé Dioncú, intentant trencar, perd la pilota, però recupera molt ràpid Aleix Carbonell. Una que hem vist ara de Xavi Riat, amb una defensa tan tancada. Ara és bona, compta l'acció, que pot ser perillosa. És Víctor, que... que vol extrems oberts. Ara molt bé, compta la passada cap a Víctor Bárbara. Va sortir ràpid. Entre Aleix Garrido. Sí, Víctor. Aleix Garrido i Víctor Bárbara. Sí. Busca la passada llarga. El Barça intentant variar el seu joc, alternant aquestes combinacions en curt amb aquestes passades llargues. Això fa encara treballar més. Aquest desgast físic que està fent. Al començament del partit hi havia una temperatura de 32 graus. Sí, el calor. Ara puja, la primera vegada que puja Sergi Rosanes. I el protagonista, per això té aquesta qualitat d'esport i d'au contra en el seu tàctic. Una altra vegada el Barça torna a robar. Sergi robant aquesta pilota, guanyant la paral. Salta Aleix. Han caigut i han topat els dos jugadors. Tot terreny, és un jugador que juga en atac. Principat passa cap al Gimnàstic de Manresa. Molt bé, Arnau Tenes, atents. A favor, quan tens el porter fora, doncs perill. Compte amb aquesta acció amb Aleix Garrido. S'ha avançat massa la pilota, entra dins l'àrea, busca la centrada. Ha pogut refusar. Ben col·locat César Tàrrec. Roberto Fernández, Àlex Valle. Avui no està en Redemir, un dels fitxatges nous, el turc. Sí. Desconec el motiu, però, òbviament, el Barça té un equipàs. Rafa Márquez ja l'ha utilitzat en algun partit. Veurem. És una posició important, evidentment. Baixa claríssima a Ferran Juglar. Compte amb Fabio. Té molta intenció. Li ha faltat una miqueta de rosqueta, aquest golpeig. La intenció era bona, però és el primer xut d'en Víctor. Fixa't, el Murcia, l'Oroñés, Morevieta, que baixa de la segona, Nàstic, Cornellà, Sabadell, Numancia. Més profund en Sergi que en Diaye, per la banda esquerra. Participa molt més en atac Sergi Rosanes. Sense generar encara molt perill, perquè la defensa del València està ben situada. Molt bo, perquè no estan deixant fixat. Ara sí, ara sí, s'ha pogut girar. Ara és bona, Aleix, obrint per Fabio. La pilota li ha... Migcampistes, que ens estem parlant, és intentar rebre entre...